Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest especial SsangYong Rodeos. Two, three, your heart start beating. Your room stays quiet, but inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love. Bé, ara passarem a analitzar l'interior d'aquest enorme SsangYong Rodeos. Tenim els retrovisors elèctrics, elevalunes elèctric i automàtic, el del conductor i els altres són elèctrics. Tenim un volant amb cuir multifunció. El quadre d'instruments el trobarem al centre, però el conductor també té alguna que altra informació, com la velocitat aquí al davant. Després, la pantalla té 7 polzades. Provarem el sistema de so. Té molta potència. També tenim el navegador. En les seves diferents opcions. També tindríem l'opció de DVD. Aquí tindríem el navegador ja preparat. Per a USB, per a connectar els nostres dispositius, l'iPod i també els ajustaments. I bé, aquí tancaríem la pantalla. Després, continuarem. Tenim el climatitzador, tenim un encenedor, una toma de 12 volts, canvi de 6 velocitats i ara us ensenyarem també que té USB i auxiliar per a les connexions. A continuació, els espais per deixar-hi objectes. Tenim a la guantera del conductor tant com el d'acompanyant per a deixar-hi botelles, objectes. Tenim un portaulleres, molt pràctic, un gran espai aquí al davant del canvi de marxes. Tenim portabegudes amb un encenedor, amb un cendrer per a l'encenedor. Després, aquest espai tan enorme, aquest espai d'aquí, per si volguéssim deixar el mòbil, i aquesta enorme guantera que té l'acompanyant al seu davant. Ara passarem a analitzar la segona fila de seients d'aquest SsangYong Rodeos. Com veieu, tenim dos seients. Aquí hi tenim l'USB per càrrega, la toma de 12 volts. Per deixar-hi objectes tindrem aquesta red. Si volguéssim menjar, tindríem aquesta molt bona tauleta, molt còmoda, per la beguda i el cosa. Després continuarem per aquí. Aquest SsangYong Rodeos té pantalla DVD per poder veure pel·lícules. Així els nostres passatgers estaran entretinguts.
Podem connectar-hi USB, targetes SD, entre altres. També tenim il·luminació. Podem tancar-la i es torna a amagar molt fàcilment. Després també hi tindrem il·luminació. Per aquí hi tindrem climatització d'enrere independent amb les rejilles. I després tema els seients, la veritat és que són molt modulables. Pareix que en aquells St. Rodius funcionessin en autobús, la veritat. Però encara molt millor. Podem desplaçar la banqueta molt de tros. I després tenim un reposabraços que podem apartar. En quant a espais, ens sobra moltíssim espai tant com per les cames com per el cap. Després tenim els reposacaps. La veritat és que està perfecte. Podria viatjar molt còmodament. I també, si anem de viatge, fins i tot reclinant el seient així, podríem dormir-hi. La veritat és que en quant a modularitat, per als passatgers, aquest St. Rodius ho té perfecte. Ara passarem a analitzar la tercera fila de seients, que concretament en té 3. Com veieu, tenim una entrada molt fàcil, tenim molt d'espai per entrar i passarem cap al mig per analitzar la tercera fila de seients. Perfecte. Doncs com veieu, tenim uns 3 seients, la veritat, molt d'espai, tant per a cames, per al cap. Ens notem molt més alts aquí enrere. Tenim els 3 reposacaps, també hi tenim les rejilles de ventilació i també hi tenim als laterals els altaveus i espais per deixar-hi begudes i algun que altre objecte. La veritat és que d'espai no em fa falta en aquest St. Rodius. I tant siguen les places de davant, les de la segona fila, com la de tercera fila de seients, els nostres ocupants podran viatjar molt còmodament. Ara passarem a analitzar l'enorme maleter d'aquest St. Rodius. Com veieu, tenim un espai molt gran per carregar el nostre equipatge. Concretament, si tenim les 3 files de seients disponibles, tindrem 875 litres. Tenim algun que altre anclatge, una toma de 12 volts i si abatim la tercera fila de seients obtindrem un espai de 1.975 litres. Ara passarem a analitzar el motor d'aquest enorme St. Rodius. I com no, ha de tenir també un motor gran. Tenim ni més ni menys que un motor de 2,2 litres turbodièsel amb 155 cavalls. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest St. Rodius. Un cotxe molt i molt gran, un monovolum que té una configuració de 7 places més 7 maletes. Ideal per a viatges en família. Esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, ho compartigueu i us subscriviu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió.